se'n van detectar bipolar als 15. El primer episodio maníaco me lo detectaron con 17 años. Em van diagnosticar el trastorn el 1999. Això m'ho van detectar als 42 anys. Fa 5 anys que em van detectar trastorn de bipolar. I em van detectar el trastorn bipolar quan tenia 20 anys. Em van detectar la malaltia quan tenia, pues, 37 anys. Em van detectar 30 anys. Fa cosa de 17 anys em va desenvolupar un brot. Però no m'ho van saber detectar, que era bipolar, fins ara fa uns 3 o 4 anys. Que estava caminant per Gavà i de cop i volta em vaig sentir com que m'havia perdut, no? I no sabia tornar a casa meva, llavors em vaig posar a cridar mig al carrer, però a cridar d'una manera com si m'haguessin matat un fill, no sé. Em vaig quedar en blanc al carrer, sentada. És a dir, com si se m'hagués anat tota la memòria. I llavors, clar, la gent, bueno, van trucar en ambulància perquè aquesta dona és boja, no sé què li passa, no? Em van dir, bueno, que avisaven a l'ambulància, jo pel carrer zombi, no sé ni com vaig arribar, me van portar al clínic, què li passa, senyora? No lo sé, em van posar una cadira i em vaig callar allà. Jo no me'n recordo de res, és a dir, se'm van anar al món. Hi havia coses que no me'n recordava, que jo vaig dir, això no ho he fet. I sí, sí, hi havia més d'una persona que et deia que sí. És com si hagués perdut la memòria per un moment. Recordo que el dia abans que em pugés, fes el subidón, vaig estar rumiant molt, vull dir, el cervell em anava molt disparat, molt. Veus que et comences a disparar, però vaig estar una setmana que no acabava d'arrencar, de disparar-me, de despegar. És el més guapo, jo, per mi. Si pogués estar hipomaníac sempre, allò només el puntet aquell, bueno. Em veia, doncs, com molt lliure, de manera de fer, de manera de viure, i clar, doncs això et repercutia en la meva vida, i jo potser no ho veia tant, i a mi em resultava de puta mare, em sentia molt feliç, i per tant, doncs, endavant, però potser sí que la gent sí que ho notava, i doncs no era normal que tingués tanta, no sé, tanta eufòria, tanta energia per fer coses, de dormir poc, de sortir de festa un dia sí, un dia no, i després tot sí, sí, i un dia no. Jo buscava el paradís, estar en una terra sense cap mena de patiment, en una terra on tot sigués brillant, maco, frondós, sentimental, emocional. Jo ho estava començant a trobar, no? I sé que quan m'arriba la meva companya vaig pensar, ja està, ja tinc la companya perfecta per anar al meu paradís. I jo m'aniré cap a la muntanya i llavors serem la mar de feliços. Com que caminava com si fotés salts. Les meves mans anaven a baix i amunt, a baix i amunt. Com si estigués alliberat de moltes coses que aquí a la terra m'enganxaven, no? Caminava i notava que l'herba m'arribava fins aquí al pit, no? I a mesura que anava caminant, anava rebaixant l'herba, fins que vaig arribar a una herba paradisiaca, no? Que no em feia mal res i que, bueno, era una cosa impressionant. Pensava, hòstia, ara has trobat el paradís.
El fet d'estar submergida en una bombolla de tanta felicitat va començar-me a fer veure que hi havia coses al meu voltant que no rotllaven de la manera que jo volia. I això va extrapolar-se al conjunt universal de la Terra i començar a veure que el planeta no funcionava. Jo era Jesucrist, ¿vale? I clar, havia de salvar el món. I tenia una feinada increïble. Me notava com que tenia Dios dentro i me escuchava voces i creia que tot era de Dios. Que la gente estaba haciendo las cosas mal, que no sabía cómo arreglarlo todo. Se'm va manifestar com una voluntat així messiànica de voler ajudar sense rebre molt a canvi, simplement es presenta com una dicotomia de pols oposats entre el bé i el mal i ens situem en la banda del bé i ens aferrem a aquestes idees i volem, doncs, això, ajudar i propagar aquesta bondat. Jo inclús vaig fer una llista amb tots els meus apòstols, ¿vale? Però en comptes de ser 12 apòstols, eren 12 parelles, un home i una dona, i llavors jo anava fent càbales, aviam on els enviava, perquè clar, per salvar el món havia de tenir una a cada país o una a cada, com a mínim, a cada continent. Vaig començar com a percebre que jo no era l'única que captava aquests problemes i que hi havia com un conjunt de gent en el món que estava disposada a arreglar tot això. Y llegué a mi casa diciendo que tenía poderes, que Dios me había dotado de poderes, le ponía las manos en la cabeza a mi madre. Vaig començar a veure que aquests éssers tenien unes capacitats com màgiques, diguéssim, com superiors, que la resta d'humans no havien desenvolupat, ja sigui amb poders telepàtics, poders de curació, poders d'alteració, tota una sèrie de poders que semblen més aviat trets d'una novel·la de ficció, però que jo en aquell moment m'estava creient totalment. Estava en una època eufòrica, pensava molt en això de la telepatia. O sigui, no veia una cosa descabellada, veia una cosa com bastant factible. I me sentava en un lado i luego havia a lo mejor uno que, ay, señor, no sé qué, no sé cuánto. Y yo decía, oh, señor, me ha reconocido, tal. Y claro, yo tenía toda la película montada. Yo no... Y no es que me la inventara, es que en ese momento la vivía así. I em vaig començar a sentir atreta per aquesta colla de gent i vaig començar a detectar pistes en l'entorn pròxim en el qual em trobava, creient que m'estaven com cridant a mi, que volien que fos un individu més que s'unís a aquesta gran xarxa mundial d'individus amb voluntat d'ajudar i que volien que s'expandís per tal d'assegurar el funcionament idoni del planeta, no? A la segona la vaig liar fort. Es veu que em vaig ficar en un bar. Hi ha moltes coses, no me'n recordo, m'ho han anat explicant. Es veu que em vaig mig despullar. Vas tornar-me a despullar a casa meva. Perdo el sentit de la vergonya, o sigui, igual se'm dona més fulla al mig del carrer. Sé que es va donar un fullon impressionant perquè la meva mare va avisar els veïns, els veïns van avisar la Guàrdia Urbana, la Guàrdia Urbana va avisar el metge. I va ser un aldarull molt gran. I clar, estava molt violenta també, no em deixava tocar i bueno, així ens em van portar a l'hospital. Siempre me ha tenido que coger la policía, llevarme al psiquiátrico, o sea, las veces que he ingresado ha sido por la policía. Y he tenido unos 6-7 ingresos o 8. Es veu que un guarda de seguretat em va haver d'agafar, bueno, perquè jo no volia pas ingressar-me, clar, i em va ficar cap dins, jo. I em vaig despertar l'endemà estacat. Vaig dormir estacat aquella nit. M'han tingut que lligar com 3 cops. És a dir, sentir-se lligada és el pitjor, perquè és una impotència total. Jo he ingressat 3 vegades, totes 3 per un episodi maníac. Quan encara no s'havia detectat, jo hi havia moments a la meva vida que estava molt feliç, que tenia moltes ganes de fer coses, que tot em anava superbé i tal. Però clar, com que jo desconeixia el meu diagnòstic, quan se'm va diagnosticar el trastorn bipolar va ser quan jo vaig pensar, ostres, ara ja sé el que et passava anys enrere. Normalment, amb els casos aquests de bipolaritat, el que passa és que dorms molt poc i això, clar, això em va perjudicant, em va minant. Dormia poc, dormia
poder 3-4 hores i de sobres, i em llevava com si hagués dormit 24. Jo sóc una persona de dormir 8-9 hores i podia passar perfectament amb 5 hores i no m'ho notava, em despertava completament carregada de piles. Jo vaig estar 4 dies sense poder dormir. 4 dies sense dormir. Sense dormir, sense menjar... Así en puc tirar, no sé, una semana. Y muchas horas sin dormir, y me levantaba y para arriba y para abajo, y para arriba y para abajo, y me decía mi padre, ¿es que no duermes o qué? No dormía yo, no dejaba dormir a mi familia. Me agradaría ver amb el cervell quan ja mania forta, deu semblar focs artificials. Van començar a aparèixer símptomes com xerrar, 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 i no gairebé ni deixar explicar als altres, no? Al començament era com tot molt més pausat, però al final acaba sent un diàleg continu i trepidant que ni tan sols tu ets capaç de controlar. I que sigui, vulgui ser un diàleg, que gairebé és un monòleg, perquè només xerres tu, però tens tanta... La vestimenta, també, és un altre factor. Que quan estàs bé vesteixes normal i quan estàs així, saps? Aquestes sabates ha d'anar amb aquest vestit, o bueno, amb aquesta faldilla i amb aquests colors... No sé, saps? Tot té una relació. Solem relacionar molt les coses, no? Diu, mira, aquí fica casa Victòria, i la meva nòvia ens diu Victòria, no? Per tant, me seré aquí. Tot tenia un perquè, tot tenia un sentit. Tens una fuga d'idees, o sigui, fas tota una relació d'idees, et sents amb energia de fer qualsevol cosa. Realment, bueno, estava a dalt, el món era meu, però total, i és que passava realment el que jo deia, com un déu. Jo em sentia superpoderós, amb la millor part de mi, saps què deia? Ara estic on fire. Un estat per sobre dels altres, però no en plan xungo, sinó perquè pensaves que el que tu vivies no ho vivien els altres, i ho veies, no? Se't fa més acusats totes les sensacions. Vull dir, l'olfacte i tot això. Se'm distorsionava tot. Vull dir, hasta sentia les veus més fortes, les olors més intenses, inclús els gustos. Inclús he arribat a tindre en aquestes situacions algun orgasme, ja veus tu, sense tindre cap relació. És com si tingués els sentits amb un amplificador. La líbido se'm va disparar. La meva dona, totes les tones l'estava enredant. Amb aquests episodis d'euros psicòtics hi entra molt també la fase del sexe... I molt més, la memòria, molt més. Jo me'n recordava de poesies senceres que havia après de petit, d'estudi, vull dir, i me'n recordava, les tornaven a recordar de tot. I dic, hòstia, així és que m'han connectat dues neurones que feia temps que no es veien. Jo componia molt amb la guitarra, i tocava molt la guitarra, i em sortia més bé, i disfrutava més, primer, clar, i potser tot va seguit, no? Jo disfrutava molt més, sentia molt més el que tocava, i a mi m'agradava molt més el que tocava. Jo crec que hi ha molta més facilitat per aprendre i per crear i per... Cap a tocar el piano, cap a dibuixar, cap a tal, treus les forces, aquestes enormes que tens cap allà, fenòmeno, no estem allà vora ens malalts. Escriure o inclús això, fer feines de l'universitat, doncs molava perquè treia bona nota fent res. Sabia fer coses manuals, no parava, aguantava sense dormir tota una nit o dues nits, no parava de fer coses, estava hiperactiva. Eufòric, amb moltes ganes de fer coses i... Jo sempre m'ha agradat molt llegir, la música... Bé, era un no parar. I jo no podia parar de fer coses. Endreçar la vaixella, fregar... Bé, coses que ho fas un cop cada any, doncs jo potser ho vaig fer dues vegades, aquell... Així ens hi vaig estar gairebé 3 o 4 setmanes. No podia parar, no podia parar. Jo no notava el cansament i si el notava, l'ignorava. És a dir, jo era activitat, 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 activitat... Tens com un imant per la gent. És que portes molt bon rotllo, tu. I clar, a la gent els agrada, això. El que me'n recordo que era molt temerari. O sigui, em ficava amb qualsevol que se m'embatava i començava a fotre'm amb ell. Pots dir el que vols, a qui et doni la gana, i amb una seguretat, i bueno, i fotre't amb qui sigui, sense tindre por, sense res. Promiscuitat sexual,
beure, drogar-me, o sigui, unes coses, o sea, fuera del límite, ¿no? I si passa algo amb el que fas? No, no, jo feia el que em resultava, el que em donava la gana. I si això implicava pues, gastar-te tot de diners en un dia, pues, ho feia. Si tinc calés, m'ho gasto tot. Invito a tothom, regalo tot a tothom. Tu em dius, ai, quines sabates més guapes? Pues te les dono, jo me'n vaig descalça, eh? Tots els diners del món eren per mi, vull dir, jo no tenia problemes de diners. Me'n recordo en una ocasió que vaig anar amb una noia a la discoteca i pel camí li vaig agafar un bitllet de 2.000 pessetes, el vaig trencar allà. El diner no serveix per res. Els metges em van donar l'alta mèdica amb un diagnòstic que deia trastorn afectiu bipolar. Molt bé. Llavors jo no vaig entendre res, jo no sabia què era. Jo no m'havia sentit a parlar mai, ni ningú que parlava, dient això què és. Hasta que no me conocía gente que me explicó a mí cosas similares a las mías, no l'havia entendido. Quan el doctor em va dir que era bipolar, jo vaig sortir d'allà i em costava molt d'assimilar-ho, però molt. Mira que si em va costar, no sabia ni per on caminava, que em vaig fotre de cap inclús a terra i el vaig tindre que aixecar-me i anar-me en un cafè i pensar una mica i dir, bueno, doncs pues mira, pues ets bipolar, doncs pues ets bipolar. Veure tu ja escrit que tens tal malaltia, trastorn o tal, hosti, pues no em feia gràcia, no acabava d'acceptar. Al principi no em desagradava ser bipolar. Clar, perquè és que és com una llibertat de cop i volta que dius, hòstia, és el rei del mambo. No he tingut cap problema pel fet de que se m'hagi donat aquesta etiqueta, perquè per mi és simplement una etiqueta. Què ets tu? Jo, què sóc jo? De què? Què sóc jo? Què? Jo sóc jo. Jo no sóc el trastorn bipolar. Jo sóc la Berta i tinc això. Sí que va ser negatiu en el principi perquè, ai, clar, ara ets diferent, no sé què. Però no m'agrada de ser diferent. M'agrada, entre cometes, aquesta malaltia, ser diferent. Jo em considero una persona molt més sensible que els altres i això m'agrada. Penso que més que un descrèdit és una... Tampoc diria que és un avantatge, però sí que és una cosa a tenir en compte perquè averigües moltes coses de tu mateix i el que no és de tu mateix, els altres. El meu pare, des que va passar això, va desaparegut del mapa. Els pares t'entenen fins a un cert punt, perquè arriba un punt que es quedaven mirant tots dos com si diguessin, deixa-la estar, que no hi és tota. Al principi em venien a veure el psiquiatre i tal, però es van arribar a cansar. I deuríem pensar, bueno, aquesta o ens pren el pèl. Jo tinc un germà que si no estic bé és perquè no vull, perquè no m'empenyo, perquè no hi poso prou èmfasis, perquè no m'esforço. La meva dona va anar just, va anar just que em deixés tornar. El meu germà es va espantar molt quan vaig ingressar, perquè li va dir al metge així, és que la meva germana haurà d'estar sempre ingressada amb aquest psiquiàtric. Van patir molt pel fet, primer, de desconeixença de la malaltia, de no saber què em passava en el primer cas quan em van veure amb l'estat catatònic en què em trobava. Al diagnosticar-me ja que era bipolar, mi familia tiene algo a lo que agarrarse y tiene algo donde mirar y decir, uy, trastorno bipolar, pues significa esto, esto le puede pasar esto, le pasa lo otro. No més cap problema, saps, dir-li a mama X, ja ho saben tots, saps, però amb un desconegut dir-li que sóc bipolar, vull dir, no em suposa cap vergonya, ni problema, ni no sé què, vull dir, ho dic i ja està. Quan dius que has anat al psiquiatre, molta gent no ho entén, no?, el ben bé el que és i què hi ha. Algun cas de gent que avui... Saps que canvien, com una temporada envien mirat una mica així de lluny. Si bé és cert que els episodis maníacs han contribuït en la meva persona i gairebé tot el que m'han portat ha sigut positiu, les conseqüències posteriors, com és el cas de la medicació, sí que m'han molestat més. Suposo que la medicació i tot està tot el dia dormint. Em passava la vida dormint. Se'm descontrola el son. La millor llavors poden ser les 10:15 que encara sóc al llit.
y a vegades més tard, quan estic més fotuda, més tard i tot. Al principi em provocava una mica de somnolència, em van dir, vas, te les prens abans de dormir i ja està. Pues bueno, pues mira, una cosa més que has de fer com rentar-te les dents, ja està. Me temblava la cara, ¿sabes? Me temblava las manos, me temblava todo, no estava acostumbrado a los temblores de la medicación. A mi no m'ha perjudicat amb res, ni amb les meves amistats, ni amb les meves relacions amb la família, ni amb ningú. Només en dues ocasions he perdut la feina. I amb la feina, bueno, els ho vaig dir, no sé si vaig cometre l'error o no, no sé si és un error, però els hi vaig dir, no, és que sóc bipolar, és que jo vaig tenir una crisi i tal, i em va dir que en plenur, ja s'ho van apuntar. I ara resulta que ara el meu lloc de treball, o sigui, m'han tret d'aquell lloc, han posat en un altre i a mi m'han deixat en suspenso. Preguntem, què és la fase maníaca del trastorn bipolar? És que igual et diu que és entrar a casa amb el peu dret, saps? Perquè potser és una mania. O potser et diuen que és que sempre a les nits estàs content. O pots saber què et diuen? La depressió, més o menys, tothom la pot entendre. La fase maníaca és fàcil d'entendre si tens un maníac al costat, no? Ho entens molt ràpid. Por mucho que lean, no van a saber lo que es un trastorn bipolar. És que no lo van a saber. La gent no, encara ben bé no n'és conscient de lo que és un episodi eufòric així amb crisis d'identitat i tot, no ho coneix més. Ells per això no és una bipolaritat, això és estar boig, que t'han de tancar. No és el mateix les malalties d'aquí cap amunt que d'aquí cap avall. Perquè la societat encara té molts prejudicis en aquest sentit. Quan ja dius que vas al psiquiatre i ja està, ets un assassí o ets un boig sense retorn. I pots anar-hi per moltes coses. I en aquest cas, no sé, no trobo que ens puguem menjar ningú. La gent apenas sap que tu vas a un psiquiatre, ja es queda així. Ja no et mira de la mateixa. Si tu et prens una medicació, fas una vida normal i tal, pots fer, ets una persona com qualsevol altra. Som gent perfectament normal, que tenim els nostres col·legues, la nostra família, i que ens relacionem de la mateixa manera que ho haguéssim fet abans de presentar episodis, no? Per mi, el fet de tenir el trastorn bipolar, tot i que pot semblar egoista per les conseqüències que ha tingut en la meva família i en el meu entorn, per mi ha sigut un regal. Jo he crescut molt a través de la malaltia. Tant per la seva vessant de patiment com amb la seva vessant d'eufòria, que de vegades he fet coses que sense l'eufòria no l'hagués fet mai, coses maques. He viscut ja unes experiències que per mi personalment m'han fet ser, crec, més fort, més gran, més preparat. Els episodis m'han fet créixer com a persona, m'han donat seguretat i m'han fet ser, en certa manera, una persona més forta i més oberta. M'ha portat moltes coses que si no hagués passat per aquestes fases no les tindria, com per exemple la maduresa. Jo no vull tenir cap més episodi, si puc, però els que he tingut també m'han ensenyat coses. M'han ensenyat d'altres estados de consciència que no sabia ni que els tenia ni que podia. He tingut unes sensacions que mai havia experimentat. Se m'han despertat els sentits d'una manera que mai havia percebut. He pogut pensar amb una claredat que mai havia tingut. Ho he passat molt malament, però he tret coses en positiu. Almenys m'he tret, parlant clar, molta merda de dintre. I treure porqueria de dintre sempre és bo. Jo crec que una malaltia no és positiu. Ara, negatiu a mi, a la meva vida, tampoc només que m'hagi sigut. A mi aquesta malaltia m'ha suposat patir molt. Si no hubiera pasado todo lo que he pasado, hubiera tenido otra clase de vida, hubiera llevado otra clase de vida.
la relación con mis padres a lo mejor sería distinta, con mis hermanos, con mi familia, con la madre de mis hijos, con todos. Intento que l'estar contenta no em faci sentir por, perquè moltes vegades quan estic contenta tinc por, perquè penso, a veure si ja comences una altra vegada, i això és trist, perquè estar contenta penso jo que és el més maco que hi ha a la vida, no? Si passes tota la vida havent-ho passat normal, vale, està bé, bueno, no està malament, saps? Però vale, l'has passat doncs, tota la vida normal. En canvi, si notes el que és passar-ho molt, molt bé, o el que és passar-ho molt, molt, molt malament, saps? I tens un ampli ventall a la teva vida d'experiències. Jo crec que això és positiu. Si hagués d'equilibrar la balança i valorar els aspectes negatius i els positius de la malaltia, si he de sospesar medicació, ingrés o bé l'experiència maníaca que he tingut, però, òbviament, doncs, se'm dispara moltíssim la banda de la vivència. No sé, vull dir, és aquesta energia que tens, que la fase maníaca, que no dorms, que vols fer moltes coses, que les idees et bombardegen, que et sents capaç de tot. És una passada, és una passada.